Aquest grup d'adolescents ha creat les seves pròpies cançons en 5 dies i, a més, ho han fet en anglès. Formen part del casal d'estiu Create School, una manera d'aprendre aquest idioma a través de la creativitat musical. I ho fan de la mà de l'escola irlandesa Song School. Tot és original, així que en comptes d'aprendre anglès a través de les cançons, aprenen anglès a través de les seves cançons. Així que el que fem és fomentar la creativitat. Que toquin o no un instrument no és important. Pels joves és una experiència molt bona perquè donen ales a la seva creativitat i, sobretot, milloren la seva expressió en anglès. Això sí, una setmana se'ls fa curt. Perquè és un taller molt entretingut i coneixes a molta gent i la veritat és que a mi m'agrada. El problema és que aquest any l'han reduït a una setmana i això ens ha fastidiat una miqueta a tots, però bueno. Jo porto venint a aquest taller 4 anys i bé, és una oportunitat per nosaltres, pels joves, per aprendre anglès i també aquest taller el consisteix és de crear vídeos, música, gravar cançons i a més composar-les i registrar-les. Sobretot expressar-te en anglès i a perdre la vergonya quan fas un espectacle, et poses en escena. O sigui, la part musical, sobretot, es treballa bastant amb tecnologia. I després de 4 dies de feina intensa, és el moment d'ensenyar als familiars i amics el que han après. El projecte és també un punt de trobada per a estudiants de diferents instituts de la ciutat. És superpositiu. La veritat és que tenim nanos que ja porten 3 i 4 anys que són fidels en aquest projecte. També hem tingut incorporacions noves i a més de diferents instituts del Prat. Vull dir que també és una manera de convivència i sí, el resultat és superpositiu. El Create School forma part del programa El Prat sobre el món. L'anglès n'és la clau i durant l'estiu hi ha un altre casal de lleure dirigit als més petits entre 3 i 12 anys que també omple totes les seves places. Poden consultar totes les activitats del programa a la seva web.